Ha quedat ben lluny l'època on el que et neguitejava era l'elecció d'una formació. La selecció de les paraules encertades en un tuit. Arribar a temps a una cita. Elegir amb qui voldries passar la segona quinzena d'agost o com treballaries a l'escola la lectoescriptura. Tot això ara et sembla el camí difuminat d'algú altre que llavors no havia tastat mai la ressaca amarga que deixa el dolor. D'un temps passat on la malaltia no entrava a casa i ser prop de la fragilitat, pensaves, no estava al teu abast. Avui, no saps com, et trobes sent l'amiga dels qui preguen pels seus familiars ingressats i dels coneguts que moren quan no els tocava.